la celebració d'aquesta taula redona. Una taula redona que ja fa 3 anys es va ocupar de l'autoedició del llibret de falles i va seure així dalt els representants de 3 empreses valencianes que s'hi dedicaven. Miquel Platero, de iogurt de fresa, José Tena, de Panalfallero, i Raúl Todolí, de RTP Estudi de Creació, ens donaren la seva visió personal de tot el que s'estava aconseguint i del futur que ens podia oferir, perquè el llibret deixarà de ser eixe retaule arcaic, no sols en el contingut, però sobretot en el continent, amb l'aportació de la maquetació i el disseny gràfic. La Junta Local Fallera de Xàtiva va crear i convocar el 2015 el Premi Climent Mata a la millor maquetació i disseny gràfic d'un llibret de falles. El guardó honora la memòria d'aquell professor de dibuix que va promoure el 1932 la tornada de les falles a la ciutat a través de la Societat Musical La Primitiva Setavense, de la qual ell era el president. El Premi Climent Mata està inclòs ja en els Premis de les Lletres Falleres Valencianes i per a presentar-nos el, i suposa que per a convoiar-nos a la participació, comptem amb la presència de Rafa Tortosa. Rafa Tortosa és un assidu participant d'esta mostra com a coordinador que és del llibret de la falla Juan Ramón Jiménez de Xàtiva des de fa més de 20 anys. A més, dirigeix el Verí del Foc, el suplement cultural d'esta comissió fallera xativina. Com a investigador de la festa ha estat guardonat amb el Premi Mocador de les edicions 2014 i 2015. Rafa Tortosa és un home pròxim a l'esperit de l'Associació d'Estudis Fallers, la qual va pensar en ell perquè ens presentara així d'aquest nou guardó de les lletres falleres valencianes. Senyor Tortosa, té vostè la paraula. Bon dia, anem a parlar del Premi Climent Mata. Com tots sabeu, fa 150 anys que es va publicar el llibre de la falla de la Creu del Matrimoni a Xàtiva, a la plaça de la Trinitat. Una falla que no va arribar a plantar-se d'acord amb la censura que va patir la falla i el seu llibre. Però gràcies a Blai Beiber, com a promotor i autor d'aquesta iniciativa fallera, que és la literatura popular fallera, siga molts anys després una de les essències de les falles de Xàtiva. Diem això per reforçar la llarga tradició de llibrets de falla publicats a la capital de la Costera. I clar, els que promovem, en aquest cas, aquesta cultura literària, volíem que les nostres falles també formaren part de les lletres falleres. I amb aquest interès, fa un any, la Junta Local Fallera de Xàtiva forma part de les lletres falleres i ho fa convocant el Premi Climent Mata a la millor maquetació i disseny gràfic d'un llibre de falla i que té en compte la maquetació, les il·lustracions, la temàtica gràfica escollida, l'originalitat i l'enginy i tant l'enquadernació i la presentació. I, com ha dit Pasqual, per què el nom de Climent Mata? El personatge, Paco Climent Mata, va ser un pintor xativí que regentava una acadèmia de dibuix i pintura i és l'artífex que les falles tornaren a la ciutat l'any 1932. I fins ara, fins al moment, llevat de la Guerra Civil, les falles a les carrers i places de Xàtiva s'han plantat falles. I tot va ser perquè gràcies a ell va promoure una falla davant dels locals de la música vella i que ell era president. Ni cal dir que la falla la va fer ell amb l'ajuda dels seus companys de directiva. I amb aquesta iniciativa, uns mesos després, sorgiren ja les primeres comissions falleres de la ciutat. Climent no va deixar les falles i va signar diversos cadafals i va confeccionar gran quantitat de cobertes dels llibres de falla, durant 100 anys, 40 i inclús 50. I clar, quin millor homenatge que posar-li el nom d'un concurs que premia el disseny d'una falla. I en què consisteix el premi? Li podríem dir als guanyadors de la primera edició els llibres de la falla Eduardo Merelló del Port de Sagunt, dissenyat per iogurt de fresa, i el de la falla Espanyoleto de Xàtiva amb disseny d'Amparo Vidal. El motiu dels dos premiats és que hi ha dues modalitats, una de caràcter autonòmic i una altra de caràcter local. Els guanyadors, que ixen d'una terna de nominats, tenen un premi de 300 euros cadascun, repartits a parts iguals entre la comissió i l'autor. I vaja, per participar
com tots els premis de les lletres falleres, cal fer una inscripció prèvia i després lliurar 3 exemplars per participar al voltant del 15. Normalment la data és el 15 de febrer. I el millor és que llegiu les bases i que tingueu en compte sobretot els terminis i tot allò que cal incloure en l'edició escrita, l'edició del llibre. Com que la comissió del llibre ha participat al Premi Climent Mata, o si se participa en més categories dels Premis Lletres Falleres, posar lletres falleres, etc. Tot això està ben explicat en les bases. I vaja, animar-vos a participar al Premi Climent Mata i a la resta dels Premis de Lletres Falleres, una iniciativa que al llarg dels anys va fent-se gran, no només dins del món faller, sinó del panorama cultural valencià, i que té el repte, té el foment de la nostra llengua, de les nostres idees i creacions de la literatura fallera en qualsevol vessant, tant la satírica, la poètica, d'estudi, divulgació i opinió. I res, com haveu pogut comprovar, espero haver-me explicat bé, i a Xàtiva, a banda de saber contar bitllets, saben tenir iniciativa dins de la literatura fallera. Recordeu que Premi Climent Mata, millor maquetació i disseny gràfic d'un llibre de falla. Moltes gràcies, bon dia i bons llibrets. Moltes gràcies, senyor Tortosa, per la seva aportació a la 11ª mostra de llibres de Gandhi. Enhorabona a les Falles de Xàtiva per la iniciativa en la creació d'aquest nou guardó faller i el nostre desig més gran que el premi es consolidi com el reconeixement al pas endavant que van suposar les noves fórmules de maquetació i disseny en la confecció dels moderns llibres. Agraït. I ara comencem en el tema que ens ocupa en la taula redona del 2016. Demane aleshores als participants de la taula ocupen els seus seients.